tens? Bé, doncs des de Compromís per Aldaia pensem que evidentíssimament són mesures de lluita contra l'exclusió social i la pobresa. I no es tracta només d'una qüestió de desigualtat social, sinó que es tracta també de la llibertat de la majoria de la ciutadania. Qui no té l'existència material garantida, difícilment pensem que pot arribar a ser lliure. I són en molts casos mesures de lluita que aposten pel municipalisme, que reconeixem com a actors principals en la inclusió social els propis municipis, l'acció que fan dia rere dia. Si bé algunes de les causes de les situacions d'exclusió social poden ser extraterritorials, el seu abordatge pensem claríssimament que ha de ser territorial, des de la màxima proximitat, que és com millor s'arriba a tots i a totes. El Compromís el que està fent